Bona tarda a tothom i benvinguts i moltes gràcies per la vostra assistència. Començarem un acte de programàcies d'aquest 20è aniversari de l'escola i avui actuaran els combos. Hi ha tres nivells de combos, el que comencem ara amb el combo més jove, que ja veieu que són de la primera volada, i ens oferirem quatre cançons que es diuen I Fly Home, que és un tema lent, relaxant, per veure si ens posem, si ens adormim una miqueta, que ho sofaixi. Després una altra que es diu Killing Me Softly, que va ser la mateixa, o sigui, anar-te matant suaument. Seguim amb Hard Day's Night, que aquesta és una mica per despertar el personal. I si agrada molt la cosa, potser en faran una altra i tot, però si no, deixarem aquí. Thank you.
Bueno, tot i això, volem dir que som el grup de Combo i som el Marc, la trompeta, l'Anna amb el Mariner, la Maria i la Gemma i la Rosa. Jo, Ferran.